Pobres geranis, aquest any no han patit tant, però d'unidor a l'atac de la papallona, sobretot de les seves orugues. Aquest gerani era un gerani preciós, ufanós, amb unes flors extraordinàries, que en té, de guapíssimes, però ha minvat la seva vida per l'atac d'aquestes orugues que ha fet realment mal en aquest gerani. Vosaltres us preguntareu, i tu, que saps tant de plantes, tens a l'atac de la papallona? Doncs sí, perquè d'alguna forma s'ha de saber viure també en convivència. La papallona també és una papallona que no és lletja, l'únic que l'han de controlar i que no ens faci malbé al 100% el gerani. Però si poden conviure juntament, doncs tampoc passa res. Però de totes maneres tenim al nostre abast molts productes tan respectuosos amb el medi ambient com químic que erradiquen doncs, aquest tipus d'atac. Doncs bé, comencem un altre programa del Jardí de Carles Herrera. Avui en parlarem d'arbustos, en parlarem de plantes, com sempre, en el consultori. Doncs contestarem totes aquestes consultes arribades aquí al nostre programa i per finalitzar tenim una secció nova aquesta temporada que és barbacoa. Es dedicarem cada dia, cada dimecres en aquest cas, un dia a la setmana, a parlar de barbacoes, però no parlarem de barbacoes, parlarem d'alguna cosa més. Doncs si us interessa, i si no us interessa, mira una miqueta, perquè potser s'acaba interessant. Endavant, aquí comença el Jardí de Carles Herrera. Bé, avui ens toca parlar d'arbustos. És dimecres, cada dimecres parlarem d'arbustos. Aquestes plantes que són, no són arbres, però tampoc són plantes petites. Són plantes arbustives que es ramifiquen. Us parlarem dimecres a dimecres de diferents tipus d'arbustos. Sobretot us parlarem de la seva ubicació, de com cuidar-los perquè pugueu gaudir d'uns arbustos en perfectes condicions, exuberants. Gaudí, heu sentit bé, perquè moltes vegades ens guiem per la vista, perquè veiem el garden o la floristeria, veiem un arbust espectacular, per exemple un hibiscus ple de flors, unes flors exuberants, i pensem que ens pot anar bé a la terrassa, però, o al balcó o al jardí, però no pensem que aquell hibiscus és de clima subtropical i requereix unes atencions mínimes, perquè es tracta d'un arbust super extraordinari, super rústic, no dona problemes, això sí, si està ben ubicat. I què passa? El porteu a casa vostra, comença a perdre fulles, m'envieu la consulta, jo us dono la meva resposta i, en definitiva, no gaudiu plenament d'aquests arbustos. I el que s'ha de fer quan nosaltres portem una planta a casa nostra és gaudir-ne d'elles, no patir per ella, perquè té problemes, perquè els ataca les plagues. Segurament alguna plaga tindrà, o probablement, per molt ben que estigui ubicada, doncs una manca d'aliment, en aquest cas, doncs li pugui donar problemes. Però si nosaltres li donem un mínim d'atencions i la seva ubicació és perfecta, tenim arbustos per tota la vida, sense cap mena de problema. Però sobretot, repeteixo, és molt important la seva ubicació i les atencions mínimes que requereixen, per la qual cosa escolteu i veieu aquest programa si teniu intenció de plantar un arbust a casa vostra i si no el teniu també, perquè sempre n'aprendreu alguna coseta. Arbustos n'hi ha molts tipus, de fulla perenne, de fulla caduca, de plena floració, floració anual, floració només una època concreta de l'any, serveixen per fer tanques, per fer figures geomètriques, sí, podeu fer a casa vostra qualsevol figura geomètrica, gairebé amb tots els arbustos que posem al vostre abast, que posen als centres de jardineria i als vivers i a les floristeries, lògicament. N'hi ha d'alguns que van millor per donar-li forma que d'altres. En parlarem també, perquè segurament que teniu un arbust a casa vostra i no heu pensat doncs, que podeu fer-lo com un tipus d'arbre, d'un mini-arbre, perquè els arbustos doncs, difícilment assoleixen aquestes mesures. Però sí que podem formar-lo com a arbre i segurament que us quedaria millor que ara, perquè tenir un arbust doncs, que està molt ramificat però que ja ens està molesta. En canvi, doncs, fer-lo format d'un arbust o de forma piramidal o bé li podem donar doncs, una figura geomètrica o una figura d'animal. Podem fer des d'un au fins a
un senyor jugant a tennis, d'aquesta forma, o al golf. Podem formar-lo de la forma que vulguem. I saps lo sa i mentalment lo bo que és doncs, treballar una planta, és fantàstic. Tocar el terra ja no té paraula, però a més, si tu vas formant aquell arbre, passa el mateix amb els bonsais. Les persones que cultiven bonsais són persones doncs, introvertides, però al mateix moment que es desestressen amb l'atenció als bonsais. M'he sortit el bonsai, també pot ser un arbust, però el bonsai en parlarem doncs, en aquell apartat dedicat a les plantes rares, entre cometes. No sé per què l'hem posat aquest nom, perquè realment no són rares, però bueno, d'això es tracta. Continuem amb els arbustos, sobretot és molt important que tingueu espai, però penseu que un arbust no necessita massa espai, perquè o molt d'espai també, podem cobrir un espai important, però ho podem tenir amb una terrassa o un balcó sense cap mena de problema, perquè el podem retallar de forma que només surti entre 4 i 5 centímetres de la paret, tenir una paret verda completament amb un arbust. D'això en parlarem, i en parlarem dimecres que ve, perquè fins aquí el que ha donat de si doncs, aquest espai dedicat a aquests meravellosos arbustos. Ara us passarem un reportatge que hem volgut fer sobre una activitat que es va realitzar el divendres 19 de setembre aquí a Barcelona, però arreu del món. És una iniciativa, no recordo ara on va sortir, però va sortir, no sé si a Nova York, a Londres, a alguna ciutat del nostre entorn. I es tracta ni més ni menys que doncs, agafar una plaça de pàrquing, una plaça d'aquelles que aparquem el nostre cotxe, habitualment de pagament, zona blava, que això fa també que els organitzadors doncs, tinguin que estar a la guai a la que surt un cotxe, doncs, portar els trastos i muntar aquest pàrquing d'ai, que doncs, és una activitat que el que fomenta és el respecte al medi ambient, a portar les plantes en aquelles zones asfaltades, a portar-les molt més a prop nostra, que moltes vegades doncs, en les grans ciutats no hi passen, i realment ha tingut un gran èxit. Aquí a Barcelona, més de 40 han sigut els espais que s'han ajardinat. Arreu d'Espanya, arreu del país, doncs, han sigut més de 140. Però és una iniciativa que cada vegada va més i són els ciutadans els que s'encarreguen. Hi ha una associació que fa el seu recolzament, però no n'hi ha cap mena de fonament, cap empresa comercial, sinó que són els mateixos ciutadans que s'apunten en aquesta iniciativa i fan el seu propi pàrquing. Veureu que n'hi ha iniciatives fantàstiques, curioses, n'hi ha iniciatives per tothom. Espero que gaudiu.
Recordeu que per poder contestar les vostres consultes heu d'enviar-les, això és molt important, i que les acompanyeu amb imatges del que aneu a consultar. Això ens ajudarà moltíssim, i sobretot la ubicació. Com fer-ho? Doncs a través del Facebook, Twitter, pàgina web, o bé a través del nostre correu electrònic, aljardí@eljardidecarlesherrera.com. Anem a començar amb la consulta que ens envia la Cristina Regreso. I ens falta la ubicació, recordeu-se, que és molt important. Ens comenta que té un roser petit, i que un mini concretament, i que està ple de bitxets blancs, molt petits, que es passegen per les fulles, i com a telaranyes, a més, i estan deixant les fulles grogues. Diu que van a comprar un insecticida, però que ha llegit en internet que és millor un acaricida. Què ha de fer? Posar l'insecticida o anar i canviar l'insecticida per un acaricida? Doncs bé, Cristina, ben bé no sé exactament el que té el teu roser, perquè per les teves indicacions es podria tractar de l'aranya vermella, o bé es podria tractar d'una mosca blanca que també ataca el roser, en aquest cas. Però també és possible que sigui una mosqueta del terra. Moltes vegades es fan aquestes mosquetes quan les plantes estan a l'interior o també a l'exterior quan té molta humitat. Si aquestes mosquetes són volen i marxen de la terra, vol dir que es tracten de mosqueta de la terra, que a la que sequis la terra i l'ambient doncs canvia d'humitat, desapareixeran. I si aquestes teranyines que dius tu que estan per sobre de les fulles fa com unes taquetes a l'envés de la fulla de color taronja, es tracta d'un àcar. Per tant, si són mosquetes que surten del terra, que es posen al terra, doncs no facis res, simplement treus la humitat i punto. Si són mosquetes petitones que estan col·locades a l'envés, al revés, sota de la fulla, doncs podria ser la mosca blanca, utilitza un insecticida. I si es tracta d'aquestes teranyines amb aquestes taques grogues, color coure més o menys, que es posen a sota de les branques, de les fulles, es tracta d'un àcar. Per tant, has d'utilitzar un acaricida. Anem per la segona consulta. Diu que té una preciosa ponsètia i, com la majoria que ens esteu veient, segurament doncs la teniu preciosa, la teniu fantàstica, i el que voleu és que es tornin les seves bràctees de color vermell doncs per Nadal. D'això en parlarem en el proper programa dedicat, és a dir, el dimarts vinent, dedicat a les plantes d'interior. Dedicarem l'espai concretament a què s'ha de fer perquè les nostres bràctees, aquestes fulles transformades, es tornin de color vermell doncs cap als bons de Nadal. Bé, anem per la tercera consulta. Aquí es tracta de la Montse García de Mataró. Diu que, doncs, què puc fer amb els meus geranis, que presenten troncs secs i poques fulles, que si els pot podar en aquesta època. Tot i que no és l'època més idònia per podar els geranis, sí que el podem fer, i més tu que tens la sort de viure a Mataró, que el clima doncs és bastant benigne. El que has de fer és tallar, no sé quin tipus de gerani és, si és d'heura o és zonal, o potser és de pensament, però en la majoria dels casos aquests troncs pelats que presenten aquí ho has de tallar el més arran possible, és a dir, aquí baix de tot has de tallar el que és el tronc, diguem-ne. I aquest tronc, amb això nosaltres en podem fer noves reproduccions. Ho pots plantar directament en el terra, aquí li trauríem la flor, i aquest tall d'aquí serviria, millor tallat amb tisores, doncs aquest tros d'aquí, traient-li totes les parts seques, el podríem plantar i tindríem un altre gerani, és a dir, aquí un i aquí un altre, i tindries doncs plantes noves a través d'aquesta poda. Tot i que ara no és el moment, el gerani és una planta molt rústica que t'agafarà sense cap mena de problema. Continuem amb la poda, és molt important, repeteixo, tallar el més avall possible. Veus, aquí hi ha un tronc que és bastant llarg, però té brots, però mira, presenta doncs troncs pelats que no brotarien. Llavors es tracta de tallar el més avall possible, en aquest cas aquí, i si comproves, perdó, s'ha tallat, sí, aquí exactament, aquest igual. Si podem deixar algun esqueix, com és aquest, algun brot, com és aquest, doncs, verd, doncs molt millor. Bé, ja acabem de podar-lo, ja que estem posats, i el que es tracta doncs és això, és de rebaixar-lo al màxim, deixar-lo d'aquestes característiques. A partir d'aquí el que hem de fer doncs és treure-li tot lo sec i deixar-lo estar, adobar-lo amb un adob per gerani, seria l'ideal, i en un mes aproximadament, si el temps ens acompanya, doncs tornarà a ser el que era fa un mes o dos mesos aproximadament. Bé, anem per finalitzar. Aquesta consulta ens l'envia B sense nom, és molt important que
poseu la ubicació, el nom i el tipus de problema. Tinc una begònia d'hivern amb les seves fulles foradades. Per què? I què puc fer? Doncs bé, ho hem dit, ho vam parlar doncs, dilluns que ens dedicàvem a aquell espai a l'hort. Els cargols i els llimacs estan molt actius en aquesta època i aquestes fulles els encanten. Les fulles carnoses, com poden ser les de les begònies d'hivern, com poden ser doncs, tots els liguláriums, tota la planta principalment que viu en zones humides. Has d'erradicar aquests cargols. N'hi ha mètodes, n'hi ha molts mètodes que anirem explicant per erradicar-los. I si són cargols importants, són macos, doncs és qüestió de fer la collita. Aixecar-te per la nit amb una olot i recollir, doncs parlàvem amb l'hort el dilluns de recollir doncs, els fruits que ens donen les plantes, aquí et donen cargols. Bé, per finalitzar, doncs ens agradaria contestar més consultes perquè tenim moltíssimes, però el temps que tenim en televisió és aquest. Doncs anem a passar aquelles imatges que us passem doncs, en cada secció de consultori. En principi, un preciós conjunt floral, i bé, ja ho podeu veure, no cal fer masses comentaris, es nota que està super ben cuidat perquè està exuberant, ens l'envia la Isabel. Després, aquesta altra imatge sobre petúnies, aquestes flors que ens han acompanyat durant tot l'estiu. I per finalitzar, una magnífica orquídia de color groc, un cimbidium en aquest cas. Bé, ara donem pas, perquè tinc que descansar una mica, perquè doncs, el consultori m'esgota, són moltes les respostes que has de donar i seguida. Donem pas amb un reportatge que us interessarà i a la tornada doncs, en parlarem de barbacoes. Fòrum Verd no deixa de ser una suma d'interessos, interessos amb un mateix objectiu. L'objectiu és acostar d'alguna manera el client jardiner professional amb el proveïdor, però no només client i proveïdor, sinó també buscar les sinergies entre jardiner i jardiner. Moltes vegades doncs, considerem el jardiner com un competidor quan realment es pot ser una empresa amb complicitats que pot ajudar-nos a fer créixer. I aquest marc, aquest entorn obert, doncs, pretén doncs, tenir un espai de demostració, un espai en el qual doncs, la gent tingui la possibilitat de provar màquines, de contactar, de fer-se amistats, d'interrelacionar-se i trencar doncs, el model de fira convencional tancada en favor d'un model obert, que és el que els jardiners tots treballem i ens sentim a gust. L'objectiu és que la gent convisqui, aprengui, vegi com funcionen les màquines, els pugui provar, ho faci a l'aire lliure i, a més, doncs, es relacioni perquè tinguin oportunitats entre els mateixos professionals de fer negoci. Les relacions humanes fan que les coses doncs, puguin créixer i puguin anar millor. Fòrum Verd ja va néixer a Fira de Girona, en un palau final tancat, però ens semblava que bé, les coses canvien i els jardiners estem acostumats a l'aire lliure. Volem tocar, volem viure, volem respirar, tenim la sort de treballar en la natura i aquest valor doncs, és el que hem traslladat en aquesta fira, en aquest fòrum, en aquesta trobada. L'aire lliure, les màquines, la gent, entre tots plegats, fer una festa professional per aprendre i per viure el món de la jardineria activament i intensament. Escapa que la crisi ha afectat directament a totes les empreses. El món de la jardineria ja no és una sola crisi, sinó que en portem diverses, des de la sequia fins a l'econòmica. El que passa és que sí que tenim una oportunitat i una sort, que és que treballem amb el verd.
el verd de l'esperança, el verd doncs, que ens hauria d'animar a seguir treballant, a seguir-nos engrescant, i aquests fòrums, aquestes trobades, pretenen, entre altres coses, això, treballar, formar-nos, treballar perquè al final el client obtingui dels nostres professionals millor qualitat i entenguin que el verd no és un luxe, el verd és una necessitat que dona qualitat de vida als ciutadans, a la gent i a les persones, i d'alguna manera el nostre granet de sorra perquè la comunitat o la societat estigui cada vegada amb més qualitat de vida. Bé, avui comencem un nou espai dedicat a les barbacoes. No dedicat a les barbacoes concretament, sinó dedicat als plats que podem fer amb una barbacoa a l'exterior i després, clar, doncs això, portar-lo dins de casa si és a l'hivern i si és a l'estiu, doncs gaudir d'aquell bon temps que ens fa aquí al nostre país. Però us vull explicar, no jo, tindrem un cuiner que ens cuinarà doncs, amb la barbacoa, de carbó, de gas o electricitat. És igual, ara us ho explicarem. És el mateix, l'únic que intentem és que sapigueu que la barbacoa no només serveix per fer carn a la brasa, o calçots, en últim terme. Serveix per moltíssimes coses més i, a més, sobretot, és un fil conductor, és un pont per gaudir de la natura. Carles, com estàs? Hola, molt bé. Bon dia. Carles Pla és un gran professional de les barbacoes, les coneix totes, i avui m'agradaria que ens parlés dels tres tipus més habituals de barbacoa, per carbó, la típica, la de sempre, elèctrica i a gas, i que ens doni doncs, el seu parer, quines són les característiques de cadascuna. Molt bé. Què et sembla? Podem parlar d'això? Això farem. Molt bé. Tenim les barbacoes de carbó, no? Sí, correcte. Són els models nous d'aquest any. Tenim la Master Touch, que és una de les barbacoes que més es ven i de les que funcionen millor. Aquest any està amb molts colors i doncs, té diverses novetats. Com podeu veure, hi ha el suport de tapa, que és una cosa que abans no hi era i ara és una cosa molt i molt pràctica. També du el termòmetre, la ventilació per dalt. I llavors, una de les altres novetats és que tenim la parrilla gourmet, que l'avantatge que té és que la podem treure i complementar amb tota una sèrie d'accessoris. Com és normal a un Weber, ja tenim el recollidor de cendres i una altra palanqueta que estan aquí pel tiratge de la barbacoa per baix. Això mateix també ens serveix per tirar la cendra en el recollidor i una pràctica neteja. Ara aquí tenim les elèctriques, no? Sí, correcte. Tenim els quatre models de barbacoes elèctriques que té Weber, el qual és una barbacoa totalment diferent. Va amb una resistència, uns 2.000 watts, té un regulador i després els greixos i tot baixen cap a baix i té una bandejeta on cau tot. Que la característica aquesta les tenen totes les barbacoes. Sí, tant les barbacoes elèctriques com les de gas sempre van amb aquestes bandejes
Y bueno, pues es una fácil neteja porque todo queda aquí, después un raspallet y una mica de netejant en aquí y ya queda todo net. Fantástico. Sí, son muy prácticas. És fantàstica, vull dir que ja està bé, no? Totes aquestes són mides superiors, no? Aquí tenim les de gas, no? Sí, correcte, totes aquestes barbacoes són les de gas, com podeu veure hi ha molts i molts models i moltes mides, vull dir, les barbacoes de gas tenen diversos avantatges, com és donar el botó i al cap de 2 o 3 minuts ja estàs cuinant, és un gran avantatge. De fet, les de gas s'estan implantant en el mercat, no? Sí, generalment cada vegada... En detriment de les de carbó o de les elèctriques, realment últimament són les que més... Cada vegada més s'està venent gas, i és justament per això, per la comoditat de la barbacoa i la rapidesa. Això, deixa que la càmera ho enganxi, perquè això és un monstre, no? Això és una cuina completa, a plena, a l'exterior totalment, no? Això és el que dirien la joia de la corona, això és una barbacoa molt i molt grossa, que bàsicament porta de tot. Com podeu veure, porta ja per rostir pollastres. A més, no un, sinó dos. Pots posar dos pollastres, dos conills. Porta el cremador d'infraroig. Té unes llums que quan obrim la tapa s'encenen perquè puguis veure bé la parrilla com funciona. A part de tot, du un fumador, que és una cosa que ara s'està començant a utilitzar aquí. S'hi posen unes fustetes i acabes de donar un gustet definit a la carn o al peix. També té un parell de fogons aquí de reforç i tot el que serien armaris... Que no li falta en absolut res. No li falta de res en aquesta, correcte. Doncs bé, hem pogut veure una gran gamma de barbacoes, però sobretot aquestes 3 versions, no? Amb llenya, electricitat i gas. Algun dia li preguntarem quina diferència hi ha entre un i l'altre, que crec que és difícil perquè m'està dient coses tècniques que veig que cadascuna té les seves avantatges. Correcte. La setmana que ve tornarem, però estarem acompanyats d'un cuiner, no? Sí, senyor. Que ens farà receptes cada vegada, cada programa. En la barbacoa, a part de la carn a la brasa o els calçots, es poden fer més coses? No em contestis, em contestes la setmana que ve. Molt bé, així ho farem. Ha sigut un plaer, Carles. Vinga, moltes gràcies. Gràcies. Que vagi bé. Doncs ja estem al final del programa d'avui. És tot el que ha donat de si. Espero que hagi sigut del vostre interès. Espero que la vostra afició per als arbustos i per les barbacoes vagi creixent conforme vagin passant aquests programes. Us volia comentar que si vosaltres us agradaria veure quelcom, sobretot que tingui a veure amb jardineria, lògicament amb balcons, terrasses, jardins, plantes, flors, hort urbà o barbacoa, i en aquest cas, demà passat inaugurem la secció d'amics, dels nostres amics, les mascotes, els animals de companyia. Doncs qualsevol cosa que tinguin a veure amb aquests temes, si vosaltres ens voleu fer sugerències, ja sabeu, envieu-les a través dels mitjans que tenim al vostre abast. Pàgina web, Facebook, Twitter, correu electrònic, eljardí@eljardidecarlesherrera.com. Fins aquí el que ha donat de si el programa d'avui. Espero que sigueu molt feliços, no trigueu massa, perquè demà aquí i a la mateixa hora tornarem a ser. Que les plantes i flors us acompanyin.